PSOE, PP, guanyar Ciutadans, mos han escoltat però ell s'ha quedat. Com són funcionaris i estem en geriatris, a qui corresponga que les ràtios canvien. A Mónica Oltra, Montoro, Rajoy són del preventori i volen solucions. Són persones grans i estan malalts. Pensen que es mereixen estar ben cuidats. PSOE, PP, guanyar Ciutadans, mos han escoltat però ell s'ha quedat. No volem diners ni hores de més. El que demanem és tindre més gent. A Mónica Oltra, Montoro, Rajoy són del preventori i volen solucions. La carta als mags volem canviar. Com estan propet, igual mos fan cas. PSOE, PP, guanyar Ciutadans, mos han escoltat però ell s'ha quedat. Bravo!